Avui, eh, en el Consell de Gerència, eh, hi havia la sol·licitud, bueno, estimació de les al·legacions de les que no presenta la llicència comercial, eh, i el que hem procedit és a la denegació d'aquesta sol·licitud de, de modificació de projecte de Palma Springs. Mm. Recordar que el que, que estem eh, denegant és una sol·licitud de, del projecte de, de, de modificació de, del projecte inicial d'Aquamàgica, eh? que el mes de... crec que era mes de abril del 2014, eh? aquesta sol·licitud de, de modificació del projecte. Recordeu que Aquamàgica tenia 21 edificis d'usos indeterminats, indeterminats, eh? Uh, que hi ha ja la llicència concedida d'obres. Mm. Aquests 21 edificis d'usos indeterminats, uh, per després poder fer un, un centre comercial que has de donar edifici per edifici subcomercial, podríem qualificar-ho de xapuça urbanística, eh? per dir-ho d'alguna manera, però bé. Això, uh, evidentment, ja té, ja té el permís, uh, després es veure que haurien de donar usos, però el que estem eh, denegant és la sol·licitud de, de projecte de modificació en el qual se canvien aquests 21 edificis per eh, ja un únic centre eh, comercial, un únic centre comercial eh, que és el de Palma Springs. Mm. el problema de Palma Springs és que si un conductor eh, de cotxe eh, ha de tenir un carnet, eh, per conduir, un centre comercial ha de tenir una llicència comercial per poder construir-se. Eh? Durant dues vegades eh, se denega aquesta llicència comercial, la Conselleria de, de Comerç per no complir la llei de comerç, tant el mes de, crec que el mes de novembre la primera vegada i el mes d'abril la, segona, la segona vegada. Eh? I eh, després, eh, eh, evidentment, aquest expedient no de costa si hi ha sense comercial, quan nosaltres entrem a, a governar, hi ha eh, un punt de l'acord de govern que és estudi jurídic de les fontanelles. No, no, l'acord de govern no pren cap, cap decisió, simplement estudi jurídic sobre una qüestió que consideràvem eh, complexa. Uh, evidentment, comencem a estudiar aquesta, aquesta llicència i evidentment ens adonem que se, sense la llicència comercial aquest expedient uh, s'hauria de, de, de resoldre. Mm? Uh, hi ha dos informes uh, jurídics uh, de l'Ajuntament de Palma que diuen que en cap concepte um, legal es pot uh, suspendre, um, que no hi ha fonament, que no hi ha cap article que se pugui agafar la suspensió i aquests dos informes jurídics mos diuen que hem de resoldre eh, aquesta audiència que li vàrem, eh, li vàrem fer a l'empresa perquè entregués la llicència comercial i durant 15 dies no la va entregar i eh, tant eh, la Secretaria del Consell Gerència com el Servei Jurídic de la Casa eh, aposten eh, per això per complir estrictament la legalitat. Jo voldria fer una reflexió del que ha passat o del que duim, no? viscut a eh, l'urbanisme. Me mm, resulta increïble eh? Eh, com podem justificar eh, una activitat eh, econòmica des de la il·legalitat. Eh? Perquè, clar, estem parlant que aquest centre comercial no té, eh, eh, a dia d'avui no té els permisos. Llavors, eh, nosaltres, eh, com a Ajuntament de Palma, tenim l'obligació eh, de, de complir la llei no? I, i, evidentment, eh, arguments eh, que no s'entenen gaire de donar cobertura a una qüestió que no és legal. Vull dir, nosaltres hem vengut a complir la legalitat i més a una qüestió tan sensible com l'urbanisme de la ciutat i per això hem actuat d'aquesta manera. També vull recordar que que unes al·legacions de s'empresa nos demanen que que demanéssim un terfe, un tercer informe, eh? Eh, de qualcú neutre i nosaltres, evidentment, varen fer això, eh? Considerem que el servei jurídic de de la casa ehm ten una neutralitat absoluta, eh? I aquest tercer informe era quasi més contundent que aquest segon, eh? Llavors, eh, en tot moment hem procedit a complir eh, la legalitat i sobretot per no caure en una inacció perillosa i de desconfiança cap als ciutadans d'un ajuntament que té, que té obligació de resoldre un expedient i no, i no ho resol. I també un tema que s'ha parlat molt, eh? el tema de, de les indemnitzacions. Eh? Eh, um, recordar que hauria una possible indemnització si l'Ajuntament pogués donar la llicència i no la donés, perquè no és escàs. cas. L'Ajuntament no pot donar eh, el permís i ha de resoldre l'expedient. I recordar hm, que tots els contenciosos hm, que estan actualment eh, tant en el Tribunal Superior de Justícia com s'ha de dir, l'Audiència Nacional no és per les decisions que ha pres l'Ajuntament, és per les decisions que ha pres govern fent complir la llei de comerç. Llavors, nosaltres tenim la seguretat jurídica d'actuar en conseqüència i d'actuar en el tema de complir la llei. I, i l'ho equivocat, en aquest cas, hauria estat d'actuar d'una altra manera.